buenas noches y bienvenidos a Vox Populi. El pleno de este mes de octubre fue copado por tres mociones institucionales. La primera de ellas, presentada por los socialistas, manifestando su rechazo a la violencia de género con motivo de la celebración el 25 de noviembre del Día Internacional para la Eliminación de la Violencia contra la Mujer. La moción fue defendida por la concejala socialista Diana Morant. 700 dones han mort assassinades a Espanya en la última dècada. 10 anys, 700 assassinats. Una mitjana de 70 assassinades a l'any. Aquest any, a l'hora de redactar esta moció, que va ser redactada al mes d'agost, ja s'havien superat les estadístiques de l'any 2013. Un mes d'agost tràgic amb 14 dones assassinades en sols un mes. 41 en el que va d'any 2014. D'elles, 11 havien denunciat, 2 havien retirat les denúncies i 3 tenien mesures judicials que no varen ser efectives. Més de 600.000 dones pateixen maltractament a l'actualitat. Menys d'una quarta part decideixen contar-ho. No hi ha perfil de dones maltractades, ens podria passar a qualsevol de nosaltres. Hi ha víctimes immigrants sense recolzament social, hi ha un 14% que són discapacitades, però les hi ha amb titulacions superiors, empresàries, polítiques. Cada vegada que sentim que una dona acaba de ser assassinada en mans del seu marit o de la seva parella, hem de pensar que les coses no s'estan fent bé, o almenys que podríem fer-ho millor, que alguna cosa ens ha faltat per fer per poder-li salvar la vida. I ahí tenen obligació d'intervenir les administracions públiques. Un govern socialista va redactar i aprovar la llei contra la violència de gènere, una llei fonamental que ens hem de creure, perquè estem davant d'una situació de terrorisme, el terrorisme masclista. Així, sense contemplacions. Què passaria si cada any foren assassinats 70 policies, o 70 polítics, o 70 banquers? De què estaríem parlant? Les crisis econòmiques porten moltes retallades, però les administracions públiques han de prioritzar pel bé dels nostres ciutadans. Una moción apoyada por Compromís per Gandia. Su portavoz, Lorena Milbaques, dijo que cada caso de violencia de género es un recuerdo más de nuestro fracaso como sociedad. Cada cas de violència de gènere és un recordatori més del nostre fracàs com a societat. La violència envers les dones i les xiquetes constitueix un problema de proporcions ja pandèmiques. Almenys una de cada tres dones al món ha patit maltractaments, ha estat forçada a mantenir relacions sexuals o ha sofrit algun tipus d'abús al llarg de la seva vida. Des de Compromís avui volem, una vegada més, expressar públicament que continuarem concentrant tots els esforços i recursos necessaris per aconseguir, amb la complicitat de tota la societat, avançar per a la total eliminació de la violència envers les dones. Si bé és cert que avui en dia gaudim de noves eines i comptem amb més instruments per fer front a aquesta problemàtica, sabem que continuen subsistint determinats comportaments, imatges i estereotips que contribueixen a fer possible, encara, la violència masclista i que, malgrat els esforços institucionals, d'organitzacions i de moltes persones a títol individual, aquestes conductes estan massa generalitzades, són sistemàtiques i es generen i reforcen mútuament. Cal que els governs apliquen de forma efectiva i no sols de paraula com a política d'aparador i desenvolupen d'una vegada per totes la llei integral de mesures contra la violència de gènere i la destinació dels pressupostos necessaris per a la prevenció, protecció i assistència a les dones en situació de maltractaments. Cal, de veritat, un verdader compromís polític per a promoure la prevenció de la violència des de l'escola, de l'educació en igualtat i l'adopció de mesures i la dotació de recursos necessaris per afrontar les violències de gènere que pateixen les dones dins i fora de les relacions afectivo-sexuals en tota la seva diversitat. Los populares, por su parte, también se sumaron a esta moción. La concejala de Igualdad y Mujer, Emi Climent, destacó el compromiso político y personal del PP en la erradicación de la violencia de género y el reto del gobierno local por conseguir violencia cero en Gandía. Nosotros anem a parlar de la nostra ciutat, perquè és de veres que a nivell nacional o internacional encara queda molt a que fer per el tema de la violència de gènere, però nosaltres sí que tenim un compromís polític i personal en aquesta ciutat per atraure
el tema este avant. Un dels reptes d'esta legislatura del Partit Popular era aconseguir violència zero. Per això estem treballant des de molts àmbits el tema de la violència de gènere. Si fem un poc d'història, el primer que han fet és habilitar un centre de la dona, centrar els recursos per atendre la violència de gènere, però com volem sempre millorar, el pròxim trimestre anem a treure un protocol d'actuació municipal per a treballar sobre la transversalitat del problema. Els hospitals, les comissaries, les associacions de veïns, els centres socials i el centre de la dona estaran tots implicats. I una cosa molt boniqueta que anem a fer també és el 25 de cada mes compta. El 25 de cada mes en un mig de comunicació farem, llegirem una poesia en el que es parle del tema este tema que és tan important. Nosaltres sí que estem implicats i nosaltres des de Gandia volem fer que tota la societat de Gandia s'implique i volem violència zero. La moción recibió el apoyo de todos los grupos municipales, como no podía ser de otro modo, para sumar esfuerzos en esta lucha contra la violencia de género. Y cambiamos de asunto, pasamos a la siguiente moción, esta también llevada al Pleno por los socialistas, solicitando que se inicien los trámites para la derogación del artículo 8 de la Ley 16/2013 de 29 de octubre, que prorroga para los ejercicios de 2014 y 2015 el recargo de los tipos de gravamen del impuesto sobre bienes inmuebles. La crisi continua colpejant amb força moltes famílies espanyoles que sofreixen els seus devastadors efectes, des de l'empobriment a l'atur. Immune a aquesta situació, el govern del Partit Popular continua alardejant de més austeritats amb polítiques que retallen ocupacions, salaris, serveis públics, beques, subvencions i drets a ciutadans i ciutadanes. Aquestes retallades es converteixen en més necessitats per cobrir per als ajuntaments que per la seva proximitat s'esforcen a atendre totes les manques que els seus administrats els transmeten. Ja no es tracta de fer més amb molt menys, sinó de mantenir uns mínims serveis imprescindibles i necessaris en els seus municipis amb uns ingressos enormement minvats amb motius de la crisi. El govern de Rajoy torna, sembla ser, a augmentar literalment l'IBI, a fer una proposta que suposa que prorroga l'IBI, l'increment del 2005, a través de l'aprovació de l'article 8 de la llei de 29 d'octubre. I això el grup socialista i també l'oposició parlamentària, al igual que la gran majoria d'alcaldes de la Federació de Municipis i Províncies, s'han oposat. Estem parlant de que l'IBI és l'ingrés tributari més important per als ajuntaments. Aquesta pujada evidencia la manera d'actuar del govern. No s'ha tingut en compte, jo penso, no sols la situació de les famílies, sinó també en quina situació queda en molts municipis. Sabem que a la nostra ciutat, afortunadament, no s'ha produït aquest increment, malgrat que hem patit un important increment d'impostos al llarg de la legislatura, cosa que també cal fer palès. En qualsevol cas, el grup socialista planteja al plenari que allò que estem fent a la nostra ciutat puguen també acollir-se a altres municipis del nostre entorn. El concejal de Compromís, Facun Puig, aclaró a Mascarell que esta medida sí afecta al Ayuntamiento de Gandía y dijo que su grupo la apoyaría por tres razones. Le escuchamos. Nosaltres votarem a favor de la proposta presentada pel Partit Socialista bàsicament per tres raons. La primera, perquè este increment de l'IBI ordenat pel govern del senyor Rajoy, que ja estem patint, ja l'hem patit tres anys, l'exercici 2012, 2013 i 2014, i es prorroga el 2015. Per tant, evidentment, no estem a favor de que continuï prorrogant-se. Creiem que és un increment indiscriminat dels impostos que estan, en aquest cas, gravant les propietats de les vivendes i dels immobles, i creiem que té un caràcter lesiu per a les economies de tots els nostres conciutadans. No hem d'oblidar que aquest increment s'afegeix als increments que va practicar en el seu dia el govern del Partit Popular i que arribaven al 21% de l'IBI, dos increments del 10 i el 10, en aquest cas no són 20, són el 21%, perquè era el 10 sobre el 10, del 24% sobre els impostos de circulació de vehicles per a cotxes i motocicletes, d'un increment del 85% de l'impost de circulació per a vehicles ciclomotors i del 40% del rebut del FEM. Clar, no
pensem que és suficient ja, no creiem que n'hi ha prou ja amb aquests increments com per encara prorrogar-lo un any més, clar, este seria el quart any ja que aquest increment s'aplica. Aquesta és la primera raó. La segona raó per la qual donarem suport a la proposta d'acord presentada pel Partit Socialista és que aquesta manera d'actuar suposa un atac frontal al principi d'autonomia municipal. No entenem per què el senyor Rajoy o el senyor Montoro han de decidir quan i quant ha de pujar l'IBI de les administracions locals. Ja seran les administracions locals les que decidiran en les seves majories si pujar o no pujar i quan pujar o quan no pujar. Encara que també en el nostre cas, per molt que puja, d'este pou no mostrauen ni en grues. I la tercera raó és que el nostre grup considera que no hi ha cap motiu per a continuar mantenint aquest increment perquè no ha hagut paral·lelament una disminució de les despeses fetes pel govern municipal. Por su parte, el concejal de Economía y Hacienda, Guillermo Barber, manifestó el respaldo de su grupo también a esta moción, pero dejó claro que la medida no tendrá efecto en Gandía, por lo que los gandienses no pagarán más impuestos el próximo año. Y es que uno de los objetivos de su gobierno, aseguró Barber, es no pedir más esfuerzos a los ciudadanos. Y simplemente dirle una cosa, que diga a usted, porque el seu partido son especialistas en dir cuando están en la oposición una cosa y cuando están en el gobierno. Una altra. Jo ara li diria això de quina barra, perquè sap quin és el municipi que aplica el tipus impositiu més alt de la província de València? Burjassot. Sap qui era l'alcalde i qui és el regidor d'Hisenda de Burjassot? Un membre del seu partit. Anem a veure. En este govern anem en Gandia. Per això anem en Gandia i per això va a donar suport a la moció presentada per el grup socialista, però no obstant, a mi m'agradaria fer un parell de reflexions al respecte. Bien, en primer lloc han de saber que el contribuyente de Gandia no pagarà lo mismo en relació al IBI, que és l'objecte d'esta moció, este año, que el año anterior, que el año próximo. Siempre lo hemos dicho que uno de los objetivos de este gobierno era el no pedir más esfuerzos a los ciudadanos de los que fueran necesarios y así podemos afirmar que esta medida que presenta el gobierno de España queda sin efecto en el municipio de Gandía. Insisto, un contribuyente pagará el mismo recibo en el año 2013, 14 y 15, no aumentándose ningún porcentaje. En el ejercicio actual, en el año 2014, el Ministerio ya decidió unilateralmente prorrogar ese incremento del 10% del IBI, lo que motivó la decisión de este Gobierno municipal de dejar nuevamente sin efecto esa subida del 10% que venía y que nos obligaba el plan de ajuste. Por eso, este año nuevamente el Gobierno central vuelve a prorrogar la aplicación de ese 10%, siendo ese el motivo por el cual ustedes presentan esta moción, una prórroga que yo no sé si se justifica o no en el resto de ayuntamientos, pero que desde luego, insisto, vamos a apoyar la moción del Grupo Socialista porque no va a tener consecuencia ninguna en la ciudad de Gandía. Por lo tanto, apoyaremos la moción presentada por el Grupo Socialista. Unanimidad también en esta moción y la tercera y última presentada por el Grupo Municipal Popular solo contó con el apoyo de estos, los populares. PSOE y Compromís le dieron la espalda al PP en su intento por defender la unidad de todos los españoles. Escuchamos al portavoz popular Víctor Soler. Desde luego, uno de los principales riesgos a los que hacía referencia al inicio de mi exposición son los nacionalismos excluyentes. Posturas que han provocado dolor, muerte, muros, separaciones de familias y amistades, etc. Y caer en el juego de quienes ahora cuestionan la historia y adoptan actitudes revisionistas no demuestran sino complejos de inferioridad que deben ser tratados con suma cura. Error mayúsculo, por ejemplo, es entrar a ese envite de los nacionalismos como el que en su momento protagonizó el expresidente del Gobierno José Luis Rodríguez Zapatero con declaraciones tan desafortunadas como aquello de que la nación es un concepto discutido y discutible. Para el Partido Popular de Gandía la nación ni es discutida ni es discutible. Creemos y tenemos claro que el nuestro es un proyecto de unidad en la idea de España. Entendemos desde el Grupo Municipal Popular que son tiempos para sumar y no para restar. No son tiempos para levantar muros y fronteras, sino para derribarlos y para establecer gobernanzas globales. España ha tenido una gran historia, sin duda,
y depende de nosotros, de los políticos a todos los niveles, de los gobernantes, que continuemos haciendo grande a nuestro país. Y entendemos que una de las mejores formas de hacerlo es respetando uno de los principios básicos de cualquier Estado democrático y de derecho, que es el respeto a las leyes, el respeto al marco normativo que entre todos los ciudadanos nos hemos dado a través de nuestros representantes. Como por ejemplo, respetar nuestra máxima ley, que es la Constitución española, que es la que garantiza que todos los que estamos aquí, que todos los ciudadanos seamos iguales independientemente del punto de España en el que vivamos. Libres e iguales, es la máxima que debe defender un Estado para sus ciudadanos, es la mejor garantía de no discriminación. Por eso presentamos esta moción en medio de un debate importante identitario en el que nuestro grupo municipal se quiere pronunciar. Y por eso pedimos, en primer lugar, que el Pleno Municipal acuerde expresar, como representantes de los ciudadanos de Gandía, su orgullo y adhesión al indisoluble proyecto de la nación española configurada a través de la estructura política del Reino de España y dar traslado de este sentimiento, de esta propuesta, al Parlamento de Cataluña. Espero de verdad, y lo deseo, con ganas, que este sea un debate productivo donde prime el interés general y donde todos los 25 concejales que estamos aquí representados nos acordemos que lo podemos hacer porque hay una ley en una Constitución que nos permite ser iguales, que nos permite defender con criterios de igualdad nuestras propuestas políticas y que es la Constitución la que nos ha dado la llave al crecimiento económico y social más importante de nuestra historia contemporánea. Muchas gracias. Turno para el concejal de Compromís per Gandia, quien no se pronunció sobre este asunto, sino que prefirió hablar de la corrupción, uno de los temas que más preocupa a los ciudadanos, aunque eso sí, solo de la corrupción en el PP y no en otros partidos. La mayor part dels ciutadans valencians estan capficats en altres coses. Estan capficats, per exemple, en la qüestió de la corrupció. Un estudi publicat la setmana passada mateix deia, per l'empresa Metroscòpia, dia que el 93% dels valencians estan molt preocupats per la corrupció. Per la corrupció en què estan immersos els membres del Partit Popular Valencià en les institucions autonòmiques. Una corrupció que, segons els enquestats, ha afectat molt l'economia del País Valencià i que ha determinat de manera evident la imatge de la nostra comunitat autònoma fora d'ella. És més, els valencians i les valencianes consideren que la corrupció és el principal problema que té el País Valencià, per davant fins i tot de l'atur o de la situació de la sanitat i de l'educació. És per això, senyor Soler, que mentre que a vostè sembla importar-li tant la unitat d'Espanya, a la majoria dels valencians i de les valencianes els interessa saber més, per exemple, per què ha dimitit el president de les Corts Valencianes. És que algú s'imagina el senyor Cotino emponat baix d'un caquiner en el llegó al llom, fent els cavallons? Per què l'escó que abandona el senyor Cotino l'ocuparà una altra persona imputada? O per què han hagut de dimitir 9 parlamentaris del seu grup parlamentari popular a causa de qüestions relacionades amb la corrupció? O per què no han dimitit 2 d'aixòs parlamentaris també afectats per casos de corrupció? O per què no dimitix l'alcaldessa d'Alacant, la senyora Sònia Castedo, afectada també per casos de corrupció? O per què li han plogut 8 anys al senyor Rafael Blasco, exconseller de múltiples conselleries del govern del Partit Popular i els seus sequassos, per robar als més pobres d'entre els pobres del món? Por su parte, el portavoz socialista Vicent Mascarell abogó porque una nueva generación de españoles pueda construir un país donde todo pueda ser discutido. La unitat d'Espanya sols s'aconsegueix desterrant la seva idea maniquea d'estat, la seva visió parcial de la història i la seva òptica miop del futur més immediat, en tant que col·lectius, els problemes que pateixen els ciutadans no poden ser afrontats per un partit que ha perdut la majoria social i que els seus dirigents confonen la memòria històrica amb la histèria. Els socialistes els demanem que aborden amb valentia uns canvis que este país necessita. Tenim que deixar de costat els prejudicis i abordar una reforma constitucional amb una forma consensuada, aborden no sols l'encaix de noves realitats al territori espanyol, sinó que una nova generació d'espanyols decidisquen en quin model d'estat volen construir.
Sols donant la possibilitat de que noves generacions decidisquen com i de quina forma conviure, tindrem un estat de benestar i un estat d'unitat conforme que ens ha presidit en els últims 30 anys. En aquest sentit, els socialistes presentem una moció transaccional que aspira justament a això, a que actualment, en la greu situació econòmica, amb la greu divisió que sense dubte ha vingut a ser provocada i agreujada per la falta de diàleg que tants uns governants com altres esdevenen, demanem que s'obriga aquest període i que s'aborde amb tranquil·litat una nova realitat. La Constitució es va abordar fa 30 anys. Per què no una nova generació d'espanyols poden construir un país on sense cap tipus de prejudici tot puga ser discutible i discutit? Soler lamentó que el econacionalista Facún Puig no se pronunciara sobre este asunto y respecto a la corrupción le emplazó a hablar de ello en cualquier otro plenario. El popular también se dirigió a los socialistas, a quienes dijo que existen votantes del PSOE con posturas moderadas que sí creen en la unidad de España. Una moción que, insisto, lo hacemos desde la responsabilidad y el compromiso, pues no parece haber gustado mucho a los grupos de la oposición. Que algo tan básico como la defensa del proyecto nacional de nuestro país, de algo en común que tenemos, se haya convertido en una quimera significa que algo no funciona bien. Cuando nos estamos constantemente preguntando quiénes somos y a dónde vamos. Momentos en los que la unidad de España y su fortaleza son sin duda uno de los principales avales para remar hacia adelante y para salir de la crisis frente a proyectos que presentan otros cortoplacistas que en Europa ya han generado antes pobreza, miseria y ruina. Señor Puig, por intentar contestar a lo que ustedes han planteado, veo que la decisión o posible decisión de Mónica Oltra de irse a Podemos le ha afectado hoy en su exposición. Usted que en otras ocasiones ha estado tan atinado hoy, o no se ha leído la moción que hemos presentado o no le ha interesado debatir. Créame que le creía más valiente, creía que iba a hacer una exposición de defensa de su país valenciano y de sus países catalanes, de esas que le gustan tanto, hilarante, impactante, pero no ha entrado en el fondo de la cuestión, no ha querido debatir sobre la unidad de España o no, sobre si quieren ser españoles o no son españoles. Por cierto, usted y yo, aunque no lo parezca, somos igual de españoles porque así lo dice nuestra Constitución, una Constitución que fue aprobada por la mayoría del pueblo soberano. De verdad que esperaba que fuera más valiente, imagino que en su segundo turno podrá defender su que mire que idea de países catalanes y de muixarangues. Señor Mascarell, usted también ha hecho una exposición, igual que el señor Puig, en la que ha hablado de todo, menos del tema que hoy nos ocupa. Yo estoy encantado de que en otra ocasión podamos hablar de corrupción, de los problemas que tiene el país y de cualquier cuestión que ustedes quieran abordar. Pero hoy estamos hablando sobre si ustedes están de acuerdo en la unidad de España y apoyan la independencia de Cataluña. Porque ese es el tema. Porque ustedes, como no quieren entrar en el fondo de la cuestión, lo que hacen es plantear una reforma constitucional sin contenido, que sirva para un mero titular, para un mero anuncio, pero detrás de eso no hay absolutamente nada, no han presentado ninguna propuesta en firme para poder debatirla con el resto de fuerzas políticas. Y no lo hacen porque, en definitiva, usted y su partido lo único que buscan es un parapeto para esconder sus vergüenzas, porque a ustedes les da vergüenza decir que son españoles, porque nunca lo dicen y nunca plantean la necesidad de ese proyecto común. Les falta compromiso con la construcción de nuestra identidad nacional. Y les digo una cosa, hay muchos posibles votantes de su partido que son personas moderadas, con posturas ideológicas centristas y que de verdad creen en la unidad de España y que necesitan que usted o su candidata, la señora Morán, hable de una vez por todas y defienda su proyecto político y diga qué proyecto político quiere para Gandía y qué proyecto político defiende para España. Díganos, señor Mascarell, señora Morán, usted sería ideal que lo dijera, apoya la unidad de España. La moción en favor de la unidad de España salió adelante con los únicos votos a favor del Grupo Municipal Popular. Y aquí lo dejamos. Gracias por seguirnos y nos vemos en una nueva edición de Vox Populi.